Benvinguts en aquest pregó que donarà inici en aquesta 43a edició de la Festa del Sequer. Pregó que corre en guany a càrrec d'Anna Maria Esperança Llebrés, cerverina, llicenciada en Filosofia i Lletres en l'especialitat d'Història de l'Art per la Universitat de les Illes Balears. Professionalment es dedica a la restauració del mobiliari antic i a impartir classes de restauració a l'Escola d'Adults de Cap de Pere. I també, evidentment, és escriptora. Compta amb dos llibres editats, un dels quals és Des de la soledat i el silenci, la pintura de Jaume Mercant, que llibre és recent, de l'any passat, 2023, i on dona a conèixer l'obra i figura del pintor gavellí. I el segon llibre, que és el que ha fet que sigui, és Figueres i Figues, Història i simbolisme, receptari. Aquest llibre, del qual recoman la seva lectura, que crec que aquí de fora en Felip n'ha duit un parell d'exemplars, aquest llibre neix d'una visita que va fer Anna Maria Esperança a Son Munt Nou, on sempre les apassionades explicacions del seu propietari, Montserrat Pons, que tenim el plaer de tenir aquí, president d'Arcufi, president d'Honor, sobretot el món, explicacions sempre apassionades, sobretot el món relacionat amb les figueres i les figues, despertaren l'interès d'Anna Maria Esperança per fer una recopilació de receptes personals. I el que va començar com un receptari va acabar amb un llibre on, a part de les 95 receptes amb figues, que ja n'hi ha, es repassa l'importància de les figueres i les figues al llarg de la història, amb àmbits tan diversos com és l'agricultura, l'economia, la cultura, la medicina i la gastronomia. I vull acabar reproduint un pàrrec d'una entrevista que he llegit que li van fer a la revista digital Cala Millor, on diu: però a més d'aliment de subsistència, en la majoria de cultures i societats en què les figues formaren part de la seva dieta, han transcendit les figueres i les figues de l'àmbit purament sensitiu i físic, per tal d'arribar a una altra realitat o un univers simbòlic més universal, entès dins un determinat context religiós, mític, màgic, cultural o metafísic. És a dir, això, que ja m'ho dona això. I és que certament, és a dir, crec que no hi ha un altre arbre que tingui tanta transcendència dins la història i dins la cultura. I llavors hem d'estar orgullosos de tenir aquesta festa del sequer, que no és més que per retre un homenatge a les figueres i a les figues. Maria Esperança, si vols passar, te dono la paraula. Moltes gràcies per haver acceptat ser la pregonera d'aquest pregó d'aquesta festa de sequer del 2024, i endavant. Bé, començarem. El senyor Baula, autoritats, figuerelers, lloretans, senyores i senyors, bon vespre, benvinguts i gràcies per la vostra presència. Vull donar les gràcies també a tot un grup d'amics, família. Perdoneu. En 7 anys estic tornant un poquet bleda, però ho hem de fer. Bueno, quan fa uns mesos el vostre balde em va proposar de ser la pregonera d'enguany, vaig tenir moltes dubtes perquè no som persona coneguda. En el moment en què vaig conèixer la llista dels pregoners anteriors, aquest sentiment de dubte es va fer més gros. No tenc l'oratòria, ni l'ingeni, ni el talent glosador dels meus il·lustres predecessors. Ja m'agradaria. Potser el meu mèrit és dedicar part del temps a la investigació i la recerca. Però aleshores ja m'havia compromès. Així tot, he de dir que em sent profundament afalagada de fer el pregó d'enguany, i molt especialment tenint en compte que som la segona dona que té l'honor de ser pregonera del sequer. Aprofit l'ocasió per reivindicar la feina dels figueroles, però especialment la de les figueroleres,
i l'important paper que la dona mallorquina ha tingut dins la pagesia. I ja aquí som, demanar que hi hagi més dones pregoneres a les pròximes festes. Vull donar les gràcies al consistori i als membres de la comissió per haver pensat que jo podria ser una bona opció. Ara, una vegada aquí, procuraré sortir el més dignament possible. No venc d'una família pagesa, però com molta gent del poble, els meus padrins tenien algunes petites finques i tenc records i vivències d'infantesa vinculats a la terra i a les filles. A la padrina Damiana, a final dels anys 60, quan en els pobles encara hi circulaven carros de bon matí, per tal de no patir la caiguda estival, enganxàvem la somera al carro i partíem amb el capell de palla cap a Sort d'en Gili, anant cap al Port Vell, camí que semblava etern, a recollir l'hortalissa i la fruita, entre les quals les figues, que havien de durar tota la setmana. A la família i la padrina Bàrbara, amb el bataller de sol, anàvem a una petita finca de Cap de Pere a recollir les ametlles. Al cap d'una estona, la padrina em feia una part. Dida, i si anàvem a descansar un poc davall d'aquella figuera? I allà, a l'ombra d'aquella esponerosa figuera, mentre els altres seguien feinejant, ens feien confidències a l'hora que ens saboríem aquelles dolces i saboroses figues negres que tant m'agradaven. Pot ser d'aquí, sorgeixi la meva predilació, per les bordissons negres. Però també molt evocadors són els records relacionats amb la gastronomia, com ara el plaer de menjar les figues directament de l'arbre de bon matí, quan encara conserven certa frescor. O algú d'aquelles sopes acompanyades de figues, i no enxerrant del formatge d'ell amb figues, o el pa de figa amb ametlles torrades, i el delicat gust de les figues seques amb anís. Tantes i tantes maneres de gaudir d'aquest deliciós fruit. A diferència de Lloret i d'altres pobles d'Esplà, on encara avui, malgrat la recessió d'agricultura és una important activitat, al meu poble, Son Cervera, l'agricultura és actualment una ocupació residual. És una població que ha deixat de banda la terra i mira cap a la costa, cap a les plages, les construccions i els hotels, que són el que generen el principal, la principal activitat econòmica, i on la terra val la mesura que se pot construir. Però no sempre fou així. Son Cervera era una de les poblacions més ruralitzades i agrícoles del Llevant. Al segle XIX, el 68,1% de la superfície estava cultivada i la quota de població agrària s'apropava al 90%. RT era terra d'immigració i Coll Lloret, terra de secà, i la figuera, el fruiter més abundant després de l'olivera. De la temàtica ficària n'han parlat de manera inspiradora des de diferent punt de vista els anteriors pregoners. La meva breu i humil aportació es basarà sobretot en aspectes antropològics i culturals que testimonien l'estreta relació que des de temps immemorials figueres i figues han tingut amb l'homo i amb la civilització. El gènere ficus, que és el nom llatí de la figuera i el seu fruit, ja era present a la Terra molt abans que els humans. Es va originar fa entre 80 i 90 milions d'anys, però les primeres figues domesticades van aparèixer en un poblat neolític a Jericó, a la vall del Jordà, que es calcula tenen entre 11.000 i 11.400 anys d'antiguitat. El gènere ficus consta d'unes 800 espècies, algunes comestibles pels humans i altres no. Però avui parlarem de l'espècie que tenim aquí, la més estesa i cultivada arreu del món, la ficus càrica, la que al llarg de milers d'anys ha suposat una fita a la història, l'economia, la cultura i la identitat de molts de pobles al llarg del temps. Les figues ja eren element de subsistència en època neolítica. Per als egipcis, que les consumien després de consagrar-les, foren també aliment de subsistència, no just per als vius, sinó també per als difunts, ja que eren nodriment necessari per a la supervivència en el més enllà. Els micènics utilitzaven les figues com a moneda de pagament i a la Grècia clàssica van elevar les figues nombrosos pensadors, historiadors i metges com Hipòcrates, que elogià les seves qualitats terapèutiques, a més de ser coneguda com Filosicos,
la fruita del filòsof. Fou aliment de subsistència en moment d'escassetat fins al punt de que en temps del legislador Saló, entre el segle 7-6 abans de Crist, es va crear una llei que en prohibia l'exportació i una figura, la del sicofant, el qual vetllava de que no hagués robatoris ni exportació de figues més enllà dels límits de la ciutat. Els romans varen cultivar nombroses varietats, van estendre el seu conreu a tot l'imperi i la figa es convertí en la fruita més abundant de la ciutat de Roma. També es portaven figues seques, que eren consumides a lloc de pa per les classes més pobres en zones on era difícil el cultiu de cereal. Així mateix, ja en el segle I després de Crist, segons afirmava el famós gastrònom i cuiner Apici, els seus compatriotes engreixaven porcs i oques amb vi, figues i mel, fins a hipertrofiar el fetge, és a dir, que ja elaboraven foie, que era ingerit pels patricis després de macerar-lo amb llet i mel acompanyat de figues. No sé què deuen opinar els francesos de tot això, però bé. És a dir, que ja consumien productes gourmet, com ara els senyors mallorquins d'un temps que menjaven figues acompanyades de xocolata. El món islàmic va estendre el cultiu de la figuera a tots els seus dominis i a l'Àndalus la figuera era coneguda com al-Sayyar, que significa l'arbre, és a dir, que era l'arbre per excel·lència i la seva fruita considerada superior a qualsevol altra. A Amèrica, després de la conquesta, els soldats i missioners catòlics, quan construïen un convent, hi sembraven una figuera. A molts dels pobles dels Andes l'anomenaven l'arbre de Déu, ja que pensaven que espantava els mals esperits. Altrament, les classes altres i fins i tot la reialesa apreciaven les figues com una fruita exquisita, fins al punt que el rei, en Lluís XIV, que n'era un apassionat, es va fer construir a Versalles una figuerí, un figueral que estava excavat i protegit de les inclemències de l'hivern. Al llarg de la història, a més del que ja he dit, han escrit sobre figueres i figues agrònoms, filòsofs, escriptors, poetes, metges i fins i tot estadistes. Han plasmat a les seves obres tant figues com figueres, pintors, escultors, autors de mosaics, ceramistes, fotògraf des de l'Egipte fins a l'actualitat. Tant l'arbre com la fruita han estat elevades per les seves qualitats farmacològiques, nutricionals i gastronòmiques. I fins i tot la fusta de figuera, encara que considerada de mala qualitat, s'ha emprat per fer mobles i estris a l'àmbit de la pagesia, com ara banys de fuster, banquetes i taules de matances, ja que la seva llenya és lleugera i aguanta el cop. Per la seva flexibilitat, també l'empraven els romans com a material per construir algun tipus de vaixells i en feien antigament soleres per als carros. Si bé la procedència de les figueres se situa a l'antic Pròxim Orient, bressol de la civilització, s'han adaptat i naturalitzat de tal forma el clima i el sol balear que, juntament amb les mutacions naturals i amb la selecció que de les millors varietats han dut a terme els pagesos, han fet possible que entenguem una àmplia varietat d'una excel·lent qualitat. Podem dir, sense pecar de xovinisme, que les nostres figues són les més gustoses, dolces i saboroses del món. Sembla que foren els fenicis els introductors d'algunes varietats de figueres a Menorca i a Ebussos, colònia fenícia. Precisament, el primer document escrit que parla de les figues d'Ebussos és l'obra Història Natural d'en Plini el Vell, que ja en el segle I després de Crist les elogiava dient que eren les més bones i grosses de tot l'imperi. A més, s'utilitzaven per endolcir les postres, però sobretot com a aliment bàsic per als pagesos, i quan les collites eren abundants, les exportaven. També a l'edat mitjana hi havia una important exportació, però era també aliment de subsistència i s'omplia la falta de gra en moment d'escassetat. Per aquest motiu, el 1390, a Mallorca, es va dictar una ordenança reial que prohibia l'exportació de figues sota pena de multa,
És cert que per cada quintar de figues exportades s'importàs una quartera de blat, que era molt més. Se n'anen desenys posteriors a 1830 en un escenari de canvis institucionals i econòmics quan la figuera es converteix en l'arbre més estès dins la propietat rural de Mallorca, després de l'olivera. L'any 1887 es cultivaven a Mallorca 14.200 hectàrees de figueral i van augmentar fins a arribar a la dècada de 1940 a les 22.000, moment en què comença la seva decadència. Atès el vast recorregut i la gran rellevància que figues i figueres han tingut en les diverses societats i els distints àmbits geogràfics on s'ha cultivat, és un pal del mateix que ha dit Esbalda, no és d'estranyar que hagin sobrevingut fita important per a diferents cultures, identitats i creències. Així doncs, un arbre com la figuera, del qual s'aprofita tot, que s'adapta a terrenys prims i pedregosos, que nodreix humans i ramats, que té qualitats terapèutiques i nutricionals, que permet activitat econòmica i que ha estat aliment de subsistència a diferents indrets, és lògic que hagi transcendit del que és físic i alimentari per arribar a una altra realitat que té a veure amb el pensament màgic, amb un univers simbòlic i mític que va més enllà de l'individual fins a trobar un llenguatge universal, col·lectiu. Quan a l'hivern observar les figueres sense fulles, despullades, fantasmagòriques, com fossilitzades, costa d'entendre que una vegada arribada la primavera, i sobretot en la canícula agostenca, reneixin de la seva letàrgia i arribin en el seu màxim esplendor. És en part per això que tant figueres com figues estan vinculades simbòlicament al renaixement, a la fecunditat, a la immortalitat i a la prosperitat. Però també, per motiu de semblança visual, les figues s'han relacionat amb l'erotisme i per la majoria, la figa és considerada com a símbol sexual femení. Per als grecs antics, hi havia tal unió entre el sexe i la figa que la paraula sicón significava figa, però també designava el sexe femení. Una figa oberta té semblança visual amb el sexe femení i aquest simbolisme ha arribat fins aquí a la nostra cultura popular, com es fa referència a la cançó que diu: enmig de s'enfoscadura m'hi ha sortit un redolet negre i clivelladet com la figa flor madura. O aquesta altra molt semblant: el lote vosaltres teniu enmig de sa flor que dura una figa flor madura que és bona per sa perdiu. Però en canvi la cultura islàmica associa les figues a la masculinitat, de manera que la lletrada de la figuera representa l'esperma i simbolitza l'energia primigènia i universal. De la mateixa manera que per semblança visual de les figues amb els testicles, aquesta fruita faria referència al principi vital masculí. Els grecs tenien distintes històries mítiques relacionades amb la immortalitat, la regeneració i la fecunditat, referides a l'origen de la figuera. Un d'aquests mites conta com Demeter, deessa de l'agricultura, que coneixia els secrets de la fertilitat, la sembra i la fructificació de la figuera, quan anava a la recerca de la seva filla Persèfone, la qual havia estat raptada per Hades, déu de l'inframont, fou acollida per l'heroi Fital. Demeter, en senyal d'agraïment, li donà un brots de figuera i li mostrà com fertilitzar-la i conrear-la. Segons Robert Graves, el regal de la deessa significa que la pràctica de la caprificació, és a dir, la polinització de les figueres, va deixar de ser una prerrogativa exclusivament femenina, ja que el cultiu era un misteri reservat fins aleshores a les dones. A Roma, la més famosa figuera era la Ficus Rumialis, davall de la qual es considerava que va aparèixer el bressol de Ròmul i Rem. Aquesta figuera que se sembrava al fòrum romà i a la seva mort era considerada un mal presagi. I com aquesta festa del sequer en què la figa, l'estrella,
També per als romans, les figues eren protagonistes de rituals i festes. Així, per exemple, quan se celebraven les Saturnals, en les fulles de figuera coronaven les estàtues de Saturn, venerat com a protector de la fertilitat i l'agricultura. I les figues es menjaven mesclades amb una espècie de iogurt de cabra, mel i fulles d'herba sana. De la mateixa manera, a imitació de les dionisiaques gregues, es consumien figues durant les festes bàquiques o bacanals, celebrades en honor de Bacus. Però un dels relats relacionats amb les figues, que més té a veure les creences de gran part de la població mundial i, per descomptat, a la nostra educació judeocristiana, és el relat bíblic sobre la creació del món. El Gènesis explica com, després d'haver pecat i perdut la innocència, Adam i Eva tapen la seva nuesa amb fulles de figuera. Sense cap intenció de promoure cap polèmica teològica, cal dir que si just hi havia un arbre, la figuera, i no hi havia ni pomeres ni altres fruitals, sembla evident que la fruita prohibida fos la figa. Teoria defensada per alguns erudits en afirmar que la poma es va convertir en símbol del pecat original a conseqüència d'un error a la traducció llatina de la Bíblia hebrea, l'Editio Vulgata, el que pot provocar una mala traducció. Com hem vist, un mateix relat mític o simbòlic, encara que formulat de diferent manera, pot romandre vigent malgrat la distància geogràfica i l'antiguitat. Arran d'aquesta apreciació, l'empremta que el pensament màgic ha tingut a les Balears es fa evident especialment en l'àmbit de la cultura oral, popular i tradicional. Refranys, tonades, glosses, rondalles, totes elles donen a conèixer aspectes antropològics, etnològics i etnopoètics de la pagesia d'un temps i constaten l'impacte que figues i figueres han tingut en l'alimentació i la cultura de les Balears. El fet és que, malgrat la seva importància, la figuera ha passat a ser quasi marginal. Actualment, la producció en fresc se destina a l'autoconsum i a la ramaderia i no supera el 5% de la producció nacional. Hem passat de tenir a Mallorca, l'any 1940, 22.000 hectàrees de figueral i ser els primers productors a escala nacional a les 2.287 hectàrees el 2006, fins a arribar a les 800 actuals, i crec que són dates excessivament optimistes. L'agricultura és avui a les illes una activitat secundària. Hi ha poc interès institucional, contràriament al que passa a Extremadura, que actualment és la comunitat autònoma capdavantera a l'estat espanyol, tant en nombre d'hectàrees com en producció, i que aplica ajudes institucionals i de cooperació amb empreses privades. A més, el canvi climàtic i la plaga, com la xilella fastidiosa, poden afectar les figueres i la producció de figues. És una paradoxa, per altra banda, el fet de que les fruiteries i sobretot els mercats dels pobles hi troben fruites exòtiques de cap a cap d'any, i en canvi moltes vegades no hi trobem figues ni tan sols en temporada, i si en trobem, siguin de fora. No valorem els nostres productes com caldria, ni tenim capacitat emprenedora, com passa en alguns països europeus. Si aquí tractassen les figues, com traten els francesos els seus productes, seria un article exclusiu, i no en parlem dels italians. Però bé, no tot és negatiu. A part dels productes tradicionals elaborats en figues, els darrers 30 anys s'han editat llibres dedicats al tema, tractats de diferents perspectives i que han despert interès per les figueres. També alguns cuiners reconeguts han decidit incloure les seves carpes plats en què la figa és ingredient important. Així mateix, s'han dut a terme iniciatives prou interessants com la presentació al mercat l'any 2014 de la primera cervesa elaborada en figues fresques autòctones de les illes i que amb el nom Salvatge Edició Boscana vol ser un homenatge a Montserrat Pons i Boscana.
Precisament, el projecte del meu bon amic Montserrat és un dels més importants i engrescadors. És un projecte personal, fruit de l'amor, la dedicació, l'esforç, a un indret que hauria de ser visita obligada de les escoles i de tots aquells que tenim devoció per aquest psicònic. Estic parlant del camp d'experimentació de Sant Montnou, a Llucmajor, que té, entre altres propòsits, l'estudi i el coneixement científic de figueres i figues, la recuperació i conservació de varietats antigues i en vies d'extinció autòctones i foranes, la promoció de la cultura popular i tradicional relacionada amb el món de les figueres i la salvaguarda d'aquest patrimoni. També l'Associació per la Recuperació del Cultiu de la Figuera, Arcufi, ha donat un important impuls a la festa del sequer i a la sembra de figueres de diferents varietats a partir de la proposta de padrinar figueres. La iniciativa de celebrar una festa que ret homenatge als figuerolers i figueroleres i el fruit més abundant de Lloret és festejar una tradició cultural identitària. És la manera més alegre de transmetre i perpetuar tradicions, costums, cançons, tonades, palls. Una manera de sentir i viure les arrels. Perquè parlar de figues és parlar d'arrels, de terra, de tradició, de pensament màgic, de gastronomia. És en definitiva parlar de cultura. Per això estem aquí, per pregonar una celebració que es du a terme des de l'any 1980. Una festa que va néixer tímidament i que avui està firmament arrelada i és un referent. Una celebració on la figa és protagonista absoluta i on podreu trobar fins a un centenar de varietats que podreu degustar fresques o en diferents elaboracions en aquesta 43a edició de la Festa del Sequer. Moltes gràcies, bon sequer 2024 i que vos pugueu delitar de dolces i suculentes figues.